Bon dia, bona tarda, bona nit, benvinguts a l'episodi número 29, 29, com el número que tenia Kylian Mbappé Lotime al Mónaco, crec que era el 29, jo crec que sí que era el 29 aquella temporada. Bona memòria, Ramon. Perquè, bueno, venim avui a parlar d'Eurocopa, principalment, playoff segona divisió i cosetes. D'on és pa d'Espanya, tal... Mbappé sense el nas, és l'hòstia ahí. Però, bueno, com sempre, comencem. Què tal la setmana? Doncs mira, et diré una setmana amb... Hòstia, amb altibajos d'oci i de feina. Perquè tu saps que teníem un torneig espectacular on ens va parlar el nostre amic Guiu Vives, que era el seu compleanys. Aniversari, sisplau, sí, aniversari. Realment no és el seu aniversari, però bueno, perquè realment és el dia 19. És demà, no? És demà, correcte. O sigui, serà quan la gent estigui veient aquest podcast. Bueno, doncs et felicitem en directe, aquí viu ja. I el tio va muntar un torneig de futbol on anàvem junts, tal, i jo s'ha de dir que anava a expectatives molt baixes del nostre. Tu, o sigui, no, parlem això. Anem a comentar-ho, Ramon, va. Tu, amb certes coses de la vida, sempre, per exemple, a mi o amics, els dius, tio, som molt negatius, tal, no sé què. Tu, amb un equip de futbol que tens tu, ets super negatiu, o sigui, et vas passar una setmana, és que... Saca los audios, diguéssim, de Florentino, pues, et trec els whatsapps dient, buah, és que no farem res, hem de fitxar algú perquè no farem res, no guanyarem, no guanyarem ni un partit, no jugarem les semifinals, tot el que tu vulguis. Però al final aquí la gent, bueno, pot ser molt bo, però la gent se li suda un torneig de dissabte al matí i potser nosaltres no. Bueno, el dissabte al matí pues, no, era tot el dia de dissabte, eh? Sí, però vale, sí. Pues al final ens vam plantar la final. No, totalment. Jo no vaig poder-la jugar, em vaig lesionar just començant la final. 6-0, però bueno. Correcte, just en el partit que no jugo parlem 6-0, Correcte. Però bueno, això, el que dèiem de l'agativisme, però... Sí. Va ser un bon plan, i això, parlava d'aquesta dualitat perquè jo venia de treballar, va ser un fin de treballar, de descansar poc, dormir poc, però a la vegada passar-ho bé i fer bons plans. Com t'agrada tu la de sempre quan treballes un dia? O sigui, porto tot un any ocupadíssim i tampoc ho dic tant, i tu tens una setmana que treballes, tal, i és com... Vale, tu em pots dir, tu potser ets de dormir poc, però... Jo no tinc cap de setmana que un dissabte m'hagis fet a les 8 del matí i un diumenge a les 9 del matí. Cap ni un. Hòstia. Tu tens algun? Jo, al llarg de la meva vida, dius? Sí. Al llarg de la meva vida, clar. Hosti, estàs boig. O sigui, jo soc de tu, que a mi m'agrada arribar al cap de setmana i m'agrada un dels 2 dies dormir. El teu és criminal, no, però és que el teu és criminal, o sigui, el teu és criminal, tu pots dormir 12 hores seguides, o sigui, tu te'n pots anar a dormir un dia a les 12, el dissabte a la nit pots dormir a les 12 i aixecar-te llavors el diumenge a la nit a les 12 al migdia. Que això no puc fer jo. O sigui, jo si me'n vaig dormir a les 12 jo me'n despertaré, que està bé, que no dic res, 10 hores, a les 10 ja estaré despert i que és sòlid en plan, no dic que, hòstia, però reflexo, el teu és criminal i tu hi ha dies que si estàs rebentat, o imagina't, tornes de festival, tu ets el típic, pots dormir 14 hores seguides i no et desperta res, en canvi jo, per exemple, no puc dormir això i a més a mitjanit si dormo 10 hores... Aquesta és pregunta top que te la puc tirar ara. Quin és el teu rècord d'hores seguides que has dormit? Dormit seguides? Sí. Deuen ser unes 10... Hòstia, és poc, Jo crec que sí. Seguides, jo crec que 10. Jo crec que més de 10 no he d'haver dormit seguides. L'altra cosa és que em desperti a les 10 hores, estigui fent el manta de 15 minuts, mitja hora pel llit i de sobte et tornis a dormir una hora o així, però seguides a 10 hores així. Jo crec que tampoc dic 14, fàcil, I en les últimes, i crec que màxim 10, potser jo que sé, a l'ESO o algun moment o així que dorms més, potser hi havia algun cap de setmana que vaig aconseguir dormir 11 o 12 hores, potser sí, digue'm recentment que jo recordi. Segurament l'any passat quan vaig tornar al festival de l'Arenal Sound, la nit que vaig tornar, mira, un mosquit, vaig dormir això 10 hores, crec que vaig dormir cap a les 12 de la nit i em vaig aixecar a les 10 del dia següent. Hòstia, pues jo en diria 14. Bueno, no, va ser intens i ja et dic, va ser cansat. I ves el diumenge vam fer un caiac també, que era el cumple d'un altre col·lega, el Pixen, i va estar bé, vam anar un caiac per allà per Sant Feliu de Guíxols, bueno, clar, veníem de festa, que ens vam dormir a les 3, despertar-nos a les 9 dormir, pues això, vaig dormir 5 hores... Jo el plan de diumenge no hi... O sigui... Què passa el plan de diumenge? Venies. Què vol dir venia? Que el plan de dissabte sí que va ser comú, però el plan de diumenge va ser teu. Pues sí. Que he dit en plural. Sí, has dit veníem. Sí, no, correcte, us personalitzo un altre cop. I com quan parlem del Lleida al final, que jo t'he de ficar al barco i tu no el vols ficar, Ramon, Però bueno, no, va ser un bon plan, vam fer una paella per allà, sòlid, un lloc molt recomanable, Can Segura, un molt bon restaurant, i ja està, ja ens hem tornat ja, però clar, hòstia, ja tornes a dilluns un altre cop a la rutina i t'ho juro que aquesta setmana, hòstia, m'està costant recuperar, saps? Dilluns és festa, pensava així. El dilluns que ve, no? Sí, bueno, ara estarem bona hit, ara per Sant Joan... Bueno, a mi se'm pot complicar una mica, però després ja ho Ara tu ens comentaràs la teva història, Ramon, perquè té la marinera,
Quina història? Espanyol de bueno, però Cornellà. això ho comentem després. Sí. Digue'm el titular de la setmana. Titular de la setmana és... Espera, perdó. És l'últim dia, o sigui, ens agrada. Titular. ¿Dónde está Rubi? Puerta grande o enfermería. Brutal. Aquí s'ha de treure el clip d'això, O sigui, està clar que el clip de títol ve d'això, O sigui, No, bueno, claríssim. jo tinc... Després sí. Puerta grande o enfermería és brutal. No. El Mateu, per treure el clip, que això és igual, és que has trigat moltíssim. Des d'aquí de titulares. Si Clar, dic titular, clar, ja, però... S'ha d'aguantar. Ja, però llavors ara a dalt has de ficar alguna de titulares. Un por dos, ja agitaré algo, no et preocupis. Ramon. Bueno, què anava a dir? Bueno, tu podries explicar el teu. El meu titular de Rubi? No, el meu titular de Rubi és una mica relacionat amb el que hem parlat amb Marina Garrido. Relacionat una mica amb la irrupció d'Espanya, amb aquest 3-0, que ara comentarem, doncs això, que bueno, en aquest sentit es troba a falta Rubi, no? ¿Dónde está Rubi, no? Per què? És el meme, tio. Em podria saber on està el Rubi, realment. Que està a la República Dominicana, diu? No, crec que ara no, perquè ara està imputat, així, imputat o investigat i crec que no pot marxar. Bueno. Sí, saps les típiques fotos del jugador surten al marca, hòstia, que cada dia m'hi fixo, jo no sé si ho fas tu, però jo sempre em miro, surten tots els futbolistes amb les seves parelles i tal, estan de vacacions a tal sitio, tal, no sé què. Com t'avorreixes, Condríem una del Rubi allà, amb la seva parenta allà, a la República Dominicana... Hòstia, no, jo les he vist totes, Però si és un putero, però presumptament. Presumptament, però bueno, busca. Amb alguna amiga seva. Molt bé. Bueno, jo el meu titular va amb l'Espanyol, evidentment, però ja en parlem, jo crec, per tancar el podcast. Jo vull dir, fer-te ja començar, és que jo t'haig de dir que internacionalment, per mi el millor torneig que hi ha és l'Eurocopa. Però deixa'm explicar-te, o sigui, al Mundial tindràs les estrelles, tindràs tot, però l'Eurocopa, tio, el show de les aficions pagant-se unes altres perquè fa 100 anys una afició va conquerir a l'altra, als Balcans entre ells, saps? Així, no. El Romania-Ucrània. No, o sigui, l'essència, vale, això és, la gent dirà, hòstia, no, però aquesta sensació de dir, o sigui, el Mundial, vale, mou molta gent i tal, però el que és una Eurocopa, per exemple, a Alemanya, que més és el centre d'Europa, tothom anant allà, no sé, és com, l'essència aquesta de més és Europa, hi ha molta més sorpresa que en un Mundial, perquè hi ha, de sobte, el que dic, Romania guanya Ucrània, que tothom... El pibe que ha visto solo el Girona, ojo con Ucrània, saps? I pum, nosaltres. Sí, no. No coneixen ni un jugador de Romania. Per això que vull dir també, com el futbol europeu està molt més vist, en el sentit, les seleccions es coneixen molt més, llavors les grans els hi costa més, és a dir, és veritat que Inglaterra i França tenen dos entrenadors racanos, o sigui, en comptes de Deschamps és Zizou, i en comptes de Southgate és Guardiola, i segurament haguessin guanyat 3-0 i 3-0, vull dir, perquè busquen el que busquen, però m'explico que vull dir que molt més competit, ara estan mirant la primera part, no sé quan anaven 1-1 al descans, un Turquia-Geòrgia, Geòrgia és la primera, Turquia no és una gran potència, però Turquia... No, Turquia té el seu equipet, Té el seu equipet, però Geòrgia és el seu primer Eurocopa, doncs estàs allà competint, no sé, en plan, que em cunde molt l'essència més d'aquesta al Mundial, que el Mundial, pues... Que té més coses del passat, no? I que una Eurocopa sempre hi ha més sorpreses que un Mundial. Totalment. Ara, de sobte, aquest any podria guanyar perfectament, dic una Espanya perquè no la poses potser en un primer grau, igual que Inglaterra i tal, o la podria guanyar una altra Copa Itàlia, igual que fa 2 anys. Itàlia es va perdre un Mundial, va guanyar l'Eurocopa i es va perdre el segon Mundial. Es va perdre un o dos Mundials? Es va perdre un Mundial, va guanyar l'Eurocopa i es va perdre el següent Mundial. Per tant, et perds els 2 Mundials, però l'Eurocopa dones com la sorpresa que la guanyes quan ningú s'ho esperava. Saps què vull dir? A mi no sé, tio, jo per això volia treure una mica primer el tema de l'Eurocopa, perquè és una competició internacional, tio, que no sé, i mira que és el primer any, per exemple, que ja treballem i per tant ja no pots fer la d'acabat al col·le, em miro el partit de les 3, de les 6 i de les 8, vull dir, ho fas una mica com pots, vull dir, el de les 9 de la nit sí que ens el veiem, el de les 6 d'Espanya cau un dijous, que a mi dijous també no 9 de la nit, contra Itàlia, partidàs, però bueno, no sé, volia saber la teva opinió. No, totalment, jo et dic, a veure, és una opinió que mira, no té tan interioritzada, jo si et soc sincer, és de les Eurocopes... Estic encara amb la tos aquí de merda. Titular de marca, perdó. Golazo brutal de Arda Güler. Aquí el tens. 2-1. Arda Güler. Aquí el tens. En directe. Kokorashvili al palo. George l'ha tingut. Siguen. Kokorashvili. Ostres, no sé qui és aquest. Bueno, estava dient que
és la primera Eurocopa des de fa anys que estic seguint tampoc. O sigui, no hi vaig mirar ni Espanya perquè estava amb el torneig aquest de futbol, el partit d'Itàlia... Perquè no vas voler, perquè la tele estava ficada. Sí, bueno, perquè estàvem allà a la final i tal, i jo jugant amb no sé quants partits per classificar-nos a la final, que al final es va aconseguir. Però ja et dic, o sigui, jo vaig estar mirant el de França una mica, una rebentada, l'Mbappé, el Nas i tal, però és que no he vist cap partit sencer. No he vist cap partit sencer. O sigui, jo el que em passa és... O sigui, partits sencers sí que he vist, sota el cap de setmana, però sí que estic d'acord amb tu que és l'Eurocopa de totes les que hi ha hagut fins ara, que menys sensació prèvia a Eurocopa tenia. M'explico que vull dir, o sigui, jo recordo altres anys, tio, que suposo perquè no tenim res a fer. Acabes al col·le, acabaven res i los niños sonrien, saps? Perquè t'anaves a la... O sigui, hi havia l'Eurocopa durant un mes. Los pies en el tanatorio. Que a més l'Eurocopa és com... Hay Eurocopa. O el Mundial passa el mateix. Hi ha una setmana o 10 dies que és pura locura, 3 partits al dia, l'hòstia, i després ja refreda més perquè ja van quedant menys partits. Però aquesta sensació inicial que et donen aquests, tant dic Eurocopa o Mundial, hòstia, aquest any l'he viscut menys. Ara... I no sé, i ara, perquè em Kunde Eurocopa, doncs sí, ara per exemple t'està esperant a tu, que com sempre fas la mítica, has arribat tard, però és igual, doncs em dono la primera part del Turquia-Geòrgia. Ahir, per exemple, vaig veure la primera mitja hora del Bèlgica... Què era? Eslovàquia, després, als 15 minuts del final de la primera part i als 15 segons de la primera no vaig poder, i la mitja hora final sí. Els partits de les 9 de la nit sí que els estic veient. Diumenge, per exemple, mentre estava a l'Espanyol, tenia l'ordinador ficat al Dinamarca... Van empatar, no? Dinamarca, Eslovènia. El tenia ficat aquí per anar-lo veient una mica. A Anglaterra el diumenge, per exemple, estava tornant amb el tren, llavors vaig poder veure com la primera part i els 10 minuts últims, però entremig no vaig poder, no sé. No, jo abans fins i tot mirava el resum, però és que ara és que... Em vaig mirar el resum d'Espanya, em vaig mirar el de França i una mica... ni el d'Itàlia, em vaig mirar el resum ja. Bueno, Itàlia... Estàvem al sopar contra Albània. Jo no el vaig poder veure, que van quedar 2-1... Però és que ja et dic, o sigui... Jo Romania, Ucrània, i estava la Romania vaig mirar el resum. Jo no vaig poder veure... Jo vaig veure els gols, sí, el resum l'he vist, però no vaig poder veure el partit. Bueno, el de les 6 hauré vist la primera part, la segona no. Avui suposo que Portugal a les 9 sí que el de Bèlgica també vaig veure això, les cagades del Lukaku... Bueno, les cagades no, cagades del Lukaku i els 2 gols anul·lats que podien haver tingut. Contra qui juguen? Bèlgica contra Eslovàquia era? Si vols fem una mica un resum, o sigui, parlem una mica de... No has vist els partits, jo tampoc, no veurem... Però comentem resultats... Clar, jo alguna cosa, algun resum potser tiro, saps? Però i si no ens inventem, per comentar resultats. Comencem amb el divendres 14, Alemanya 5, Escòcia 1. Alemanya molt sòlida... Aquest vaig veure algun, aquest sí que vaig veure algun. Alemanya molt sòlida, sorprenentment, jo també Escòcia, jo pensava que plantaria més cara, però veurem ara si és que Alemanya és realment un equip pas aquest any, perquè no sé, té jugadors com McGinn, Tierney... McTominay i algun més així que... Robertson no, és que, ojo, no tenim equip, però Alemanya va ser una pisonadora. És que Alemanya... Jo et dic, jo no l'haig tenir en compte quan vam estar aquí parlant amb Maina Garrido de una mica el favorit. Juguen a casa, que sempre influeix, amb Rússia... Sí, però normalment la que juga a casa acaba petxant en algun moment, no la guanya. Sempre passa aquestes coses. Però el que dic d'Alemanya és veritat, però... Va molt bona plantilla. Sí, és que vaig a l'altre matí, vaig veure Havertz o Füllkrug, vaig pensar, no, però després que si venies a les bandes tens a Britz, Florian Britz, Britz, el que vol el Madrid. A l'altra banda, Gundogan... Qui més hi havia? Sé que Sané crec que va jugar a la banqueta o a titular. Musiala. És que... Va jugar exacte, Musiala, Britz... Goretzka no va anar. No. Rudiger, Kimmich... És que la defensa és mala. Neuer, Kroos al mig del camp, que va jugar un molt partit, i evidentment tens banqueta amb Sanés, Müller, Emre Can, Pascal Gross, tampoc tens molta cosa, però tens 14-15 jugadors tot mundials. És plantilla sòlida l'Alemanya. Que l'Alemanya sembla una bona plantilla, però hòstia, aquest any fan més por. Jo, ojo amb Alemanya, t'ho dic. Jo el divendres venia també ho recomano aquí, jo vaig tirar en cultura per aquí, a veure si algú l'agafa, vaig anar a l'exposició del Tim Burton, una exposició que està allà a les fonts de pujar a Montjuïc, arribant allà a l'estadi Lluís Companys, una mica més a baix, i una exposició que val molt la pena, que està fent rutes ens va explicar per Londres, per diversos països d'Europa i tal. És com un laberint amb totes les pel·lícules més impostes del Tim Burton i tal. Està bé, un bon museu, molt recomanable, la veritat. I vaig arribar a sopar i tal amb els meus pares i després allà vaig veure el partit. Vaig veure una part, però bueno, mira, aquest que la vaig veure bastant bé. Després ja, a veure, què més tenim el dia següent? Tenim Espanya, no? Bueno, Hongria 1, Suïssa 3. No vaig veure res, no vaig veure ni els gols.
estava ficat a la tele del torneig, sí que jo vaig veure 20 minuts o mitja hora de tot el partit, just va coincidir un golaç de Suïssa al segon, Vale. el d'Hongria també és un golaç de falta, no sé si xuta, és Solosvai el que xuta de falta? Imagino que devia ser Slavosai. Sloboslai, devia ser, o... Hòstia, em vaig estar mirant jugadors que va dir el Marc, que de jugadors a seguir l'Eurocopa no coneixia ningú, dels equips petits. Bueno, és el que es diu. Però ningú. No, era Varga el que va xutar per Hongria. Però bon partit de Suïssa, la part que vaig veure, i pels gols tal, però bueno, com dic, no vaig tal. Després, Espanya, 3-0, aquest que jo sí que vaig veure... Bueno, em vaig perdre del 60... No, del 45 al 70 o així, que és quan vam I els últims 5 els vam veure a casa meva, tu i jo. I la veritat que els primers 15-20 minuts Croàcia estava tancant Espanya, o Bueno, sigui, és que Espanya fa 19 anys que no perdia la posició menys del 50%, Sí. i tot això van guanyar. Però després molt letals. Crec que vaig xutar a Espanya 3 vegades o quasi això i tal. 3 gols. La primera Morata no la falla, sorprenentment, un gran passe Sí. en profunditat. No sé de qui és el passe. És que... Rodri és? Que Rodri està lesionat, ojo aquí, No se sap, ja no he hagut comunicat encara. Ojo aquí, Després tens les goles de Fabián, l'escàndol li fot un bailecito a Modric espectacular allà dins l'àrea, sí. i després el tercer, la Yamal fa un centre també espectacular i Carvajal es tira amb tot. Carvajal, ojo Balón d'Oro. Carvajal. Hòstia, ojo. Espanya guanya la d'esto i el Madrid, ojo amb Carvajal, És una mica que es diu de Kroos, tal. Després Vinícius, encara que Brasil faci pena, que no estan gaire fins, la propaganda que hi haurà perquè Vini guanyi la pilota d'or serà escandalosa. No, està clar. Pel documental de Netflix, tal... Saps? Netflix ha de vendre i per tant si guanya la pilota d'or aquest any el documental de camino al Balón d'Or i començarà amb els insults racistes de València, després el Premio Sócrates, després no sé què tal, i Balón d'Or. El Sócrates de Vinícius, està clar. El Sócrates de Vinícius, correcte. Futbol. Sí, no, totalment. No sé si vols comentar alguna més d'Espanya. No, Espanya està, ja et dic, no vaig jugar molt més, però això que van perdre el domini van guanyar. Llavors ara a veure si Espanya passa com al Mundial, que semblava que 7-0 de locos tal, o realment 3-0 i Espanya va sòlida i bé. Home, a priori això era dels més complicats. Bueno, sí, perquè l'altre és Albània. No és un grup fàcil, tampoc. No, o sigui, jo crec que avui perquè Itàlia també, ara parlem després, tot i guanyar només 2-1, crec que va fer un partit bastant sòlid. Avui juga Itàlia-Croàcia, no? No, dijous... Demà, dijous, vale. Espanya-Itàlia. Sí. Dic que serà un partit per mesurar les forces d'Espanya. Al final, sí. Dos seleccions que segurament no són el primer esglaó que s'espera que guanyin, segurament ficaríem allà uns Anglaterres, Frances, però Espanya i Itàlia que estarien al segon. Que un empat, jo crec. Un empat, 4-4, Croàcia amb 3 i l'última jornada guanyem i quedem amb 7 punts, jo crec. Bueno, passen també molts tercers, perquè sí, però bueno, Espanya... Poc més. I Itàlia 2, Albània 1, partit sòlid, el primer vaya cagada i vaya xutar, es fot el... No he vist ni un gol. Has vist una mica ara que ho he pensat, perquè aquí tothom va dir, no m'agrada, però el que la gent es queixa dels comentaristes de Televisió Espanyola. Què van dir? O sigui, Televisió Espanyola té pel futbol el Rivero, que no sap comentar, aquest típic. El de TV1, sí. I a part, ha ficat gent que comenta altres esports a comentar futbol, sobretot, vale? Llavors, per exemple, a mi el d'handbol m'encanta, i és el que tothom de sota li ha encantat, que és el que va fer el Bèlgica ahir. Bueno, no te'n recordo. Perquè és un tio molt passional, és un tio que tal. Llavors, ahir, per exemple, el Romania-Ucrània va comentar un tio que marca Stanchiu, el golaç que fot, i diu, gol de Romania, acaba de marcar Stanchiu. Realment, literalment, així. O sigui, literalment així. Llavors, sense èmfasi. I ara com la cosa aquesta, crec que, no sé, el de natació o no sé què comentar aquell senyor, per exemple, ara està escoltant i la noia ara que està fent el Turquia ho està fent també molt bé. Igual que dic que, per exemple, no m'agrada gens com comenta la noia que comenta el futbol a Movistar. Crec que penso que ho està fent molt bé ara la noia que està retransmetent el partit del Turquia, joder, no em sona, Geòrgia. Però el que jo volia dir és que, clar, tothom l'ha criticat molt perquè ja Juan Carlos Rivero sempre ha estat molt criticat com a comentarista perquè s'equivoca molt, és molt fluixet comparat amb els que tenim a Espanya, Miguel Ángel Romans, Carlos Martínez, fins i tot aquí a Catalunya, a mi m'agrada molt Edu de Valle que fa l'Espanyol, però clar, han ficat això, com és la gent que té plantilla, altres esports, llavors és com que hi ha grans descobriments que la gent no coneixia, el de l'handbol a mi m'agrada molt com comentar l'handbol, i en canvi hi ha altra gent que l'estan criticant molt, però jo entenc, per exemple, comentar natació, comentar altres esports,
hòstia, són molt més tranquils. Imagina't si algú li toqués fer ciclisme, saps? Igual, al Carlos Tandrés de sobte li fiquessin a fer l'Eurocopa. Hòstia, és un tio que està acostumat a fer ciclisme... Bueno, el futbol és una muntanya russa i el ciclisme és així. Correcte, llavors pues, entenc això, però llavors la gent com ho criticava molt de dir, hòstia, que hagin ficat els comentaris. I van ficar l'altre dia el partit de les 3, que també era... A veure, fica mòbil? No sé quin partit era, que es veu que van ficar un que ja ho feia de conya, o sigui, com si fos una barra de bar, va fotre's a comentar barra de bar, dient borrades, no sé què, i tot descollonats a dir, no, aquest tio sap que, bueno, potser retransmetent no és molt bo, però fot espectacle perquè la gent es rigués, saps? Bueno, pues que això ven, aquí nosaltres és el que també intentem fer, Ramon, a part del futbol, que s'està demostrant que no tenim ni puta idea, però no hem vist el Polònia a Països Baixos va ser. Hòstia, sí. Doncs és el que intentem aquí, una mica a la hit i tal, no sé què... Show. Perdó, seguim una mica... Què més? Va, seguim, dona-li ritme perquè seguim una mica ja està cansat. Països Baixos remuntant amb Weghorst, perdó. Podríem dir que és d'aquests tipus Ochoa o Shaqiri, home de mundials i Eurocopes, no? Sí, que no saps res durant ells, però cada 2 anys... Però els partits grandes se meten. Cada 2 anys en Eurocopes o mundials... L'Evan no estava, no s'ha de dir, ojo amb l'Evan, que no estava lesionat. Sí. Per mi Països Baixos no va fer un gran partit. Amb Xavi Simons, debutant Xavi però Simons. A l'equip de Don Ronaldo Koeman, que has vist el vídeo que l'enganxen així fotent-se enganxats. El moc, que asco. Hi havia molt meme de si era moc o alguna substància esnifada, però bueno, que evidentment era moc, Cocaïna. Don Ronaldo cocaïna. Crec que Països Baixos o sigui, no va fer un gran partit, aquests que el vaig veure menys els últims 10 minuts. No, que va, sí que el vaig veure perquè vaig veure el gol de Gonçalo. Vaig veure tot. Crec que Països Baixos li va costar tal, i Polònia està bastant limitada. Al final és un equip que està acostumat a jugar per Lewandowski i just Lewandowski no juga. Estan limitats. És com molts partits d'aquesta Eurocopa que estan empatats, però en veritat sí que Països Baixos va mereixer guanyar, tot i que no és un gran partit de Països Baixos. Memphis Depay, per exemple, està fluixet, però al final entra el 9 referent, curiosament, bueno, que ja ni jugarà a l'Eurocopa, entra el 9 referència i golet de Weghorst i victòria. Després, a l'Eslovènia 1, Dinamarca 1, sorpresa. Sí, bueno, un gol d'Eriksen. Gol d'Eriksen. Important. Vas veure el tuit d'aquests de números? Bueno, que això que fa... No, el gol del jugador más... Eriksen acaba de marcar el gol de un jugador más joven en la Eurocopa y fica 3 años y no sé cuántos meses. Com si estigués en això. Jo, tio. Que fills de puta, tio. No, pues jo m'alegro per Eriksen, que és un gran jugador i m'alegro molt per ell. Jo saps que sóc una mica, hem viscut a Dinamarca i tal, sóc una mica que vaig en Dinamarca. Bueno. Em va ser greu l'empat, crec que tampoc la Dinamarca per el potencial que té amb Højlund Nadal i tal. Bueno. Va tenir ocasions per guanyar, treu una Oblak. És Oblak el porter d'Eslovac? Sí, és Oblak. És Oblak va treure-li una, crec que és a Skop o alguna cosa així, li treu un paradón espectacular. Però tot i així, hòstia, Eslovènia és de les més fluixetes i no guanya Eslovènia, tot i que tenia Sesko, que ja ens ho va dir... Benjamin! Va fotre un xut des de fora d'àrea que el travesser, un xut que arriba entre això. Vaig pensar just quan va venir Joan Camigui i ens va parlar de... I vas comentar, no? No, jo no parlo amb ell, vull dir, però... Bueno, jo sé. No, però va fotre que vaig pensar, hòstia. Però això em va saber greu perquè, hòstia, Dinamarca té potencial i a més està el grup d'Anglaterra i amb Sèrbia, que Sèrbia tampoc és un rival difícil. Tancant el diumenge, Sèrbia-Inglaterra... Un gol d'ajut. Sempre apareix el fill de tal, El tio apareix molt bé dins l'àrea, I vas veure, i a més, li encanta aquesta cosa perquè vas veure que va fotre-li una hòstia, un vídeo que li fots una hòstia a Kostic i s'encanta, saps amb se la pala en plan, ser el mejor. Bueno, és un tio molt prominent, amb molta altura... Molt de testo al final. Anglaterra decebent per al potencial ofensiu que té. Correcte. 0-1, bueno, no ho sé. Sèrbia per noms, també dius ojo, perquè ara el tens a Vlahovic, que fa un partit desastrós, almenys jo aquest no el vaig veure tot, vaig veure dels 90 minuts 60. Milinkovic-Savic, Mitrovic, Gudel, Kostic, que es va lesionar però també és extrem potent. Qui més hi havia així interessant? Bueno, no me'n recordo. El porter no sé. El porter crec que era Raskovic, el del Mallorca o alguna cosa així. Vull dir, no és una selecció que per noms... No, pot ser la sorpresa. I ara s'haurà de veure, perquè Dinamarca tampoc és fàcil contra Sèrbia i que passen. Però el que és Anglaterra, hòstia, guanyar 0-1 amb el potencial. Anglaterra a dalt anàvem amb Bukayo Saka, Foden, Bellingham i Kane Nadal. I a la banqueta tenies a Cole Palmer, que ha fotut 20 i pico gols a la Premier, Jarrod Bowen, que també ha fotut un temporadón, i evidentment van desconvocar Grealish i no sé què saps, o sigui, és allò de dir, tens com a França, que parlarem ara, que tens entrenadors amb marrateguis, o sigui, França ha guanyat un Mundial i ha arribat a una final d'un Mundial sabent que si defenso fort i em faig fort a baix,
amb la classe que tinc, per molt que només els hi nutri de 3 pilotes, una me la fotran entre Griezmann, Mbappé i en aquell moment Giroud, ara Thuram, Dembélé, sí. Però partit o sigui, això, Anglaterra demanant l'hora al final, fluixet. No, correcte. Jo per la plantilla que tinc vaig quedar curt, jo i em vaig quedar curt, la veritat. Què més tenim? I ahir la sorpresa a Romania, Romania 3-0 a Ucrània, Ucrània per noms, bueno, al final molts noms, però potser no van saber jugar per noms, anaven potent. La cagada de Lunin. De Lunin, bueno. Sí, clar, portaria Lunin, però clar, de sobte Lunin al Madrid és 10, i Lunin arriba a la selecció i la caga. A dalt, anaves amb Sigankov, Dobbik, també Mudryk. Com es diu aquell, també és Sobo, no sé què, que també és bo. Sobvik. Milanenko, saps, jugadors d'aquests que, bueno, juguen al Shakhtar o així, però vull dir, jugadors mítics del Shakhtar, jugadors que saps. Del Luchesnu, no? Sí, és veritat, l'Estaís deia així. No, Luchesnu és l'entrenador, el Shakhtar. L'entrenador, però es deia que així el del Mundial? No, el mític Luchesny. Sí, totalment sobre, no? Del de Rússia. Del de Rússia. Sí. Hòstia, no he fet broma a Ucrània-Rússia, que per cert, molt mal gust les aficionats de Romania, no? Cridant Putin, quan anaven guanyant a l'afició d'Ucrània. Sí, hi ha un vídeo. Bueno, per això et dic que tots es peguen amb tots, o sigui, Sèrbia pagant-se amb els anglesos... Que la història pesa, Ramon, que la història pesa, és una realitat, sí, d'acord. Però bueno, està mirant algun... Què més, va? Portem aquí 26 minuts ja i falta xitxa, tio, et falta una mica de limona. I res, ja no me'n recordo més, què va passar a la tarda. Ahir el de França era... França contra... Jo què sé, tio. I la derrota a Bèlgica. La derrota de Bèlgica. Bèlgica, una altra que... Ja l'hem comentat, el pecho de Lukaku. Sí, però dic que venia en modo renove, en plan, portant joves perquè era tal. I al mig del camp Morana sí que és el de l'Everton, però després l'altre que era Bakayoko, no, com es diu? Algú així, no sabia qui era. I llavors comparant una foto de quan va arribar a les semifinals del Mundial, Courtois, Alderweireld, Vertonghen, no sé qui, a dalt Hazard, De Bruyne, Lukaku Prime, mig de la càmera Witzel amb 4 anys. Mertens també estava. Sí, Mertens a una banda crec que era, o Charles, que va fotre el Mundial, a l'altre era això, i al mig del camp hi havia Dembélé, l'altre, el Dembélé que també era bo, en plan, no sé, i Tielemans paria que també havia fet. Sí, era top. No està Tielemans? Sí, està convocat, però no va jugar titular. Però, bueno, Bèlgica pot ser d'aquestes que dius la decepció de l'Eurocopa. Pot ser correcte, pot ser decepció, sí. I ja per últim tanquem amb el França. Con la nariz d'Mbappé. Que era França contra qui? Nadilvània, no? Hòstia, una banda vermell també, no? Àustria. Sense Àlava. Sense Àlava, correcte, és veritat. 0-1. Partit fluixet de França. No et diria que Àustria va fer un partit potser per mereixer. Sí, d'Àustria. I després... Un canvi de ritme d'Mbappé. Hi ha una jugada que l'ha enviat fora, que anava sol davant del porter, que arrenca al mig del camp, i és que el defensa intenta arribar, però és que no l'atrapa ni a conya. I l'ha enviat fora, miracle. Té una potència espectacular. I és veritat que França té el problema que no tenen la mentalitat de jugar potser com si tinguessin a Guardiola a l'atac, però la sensació aquesta que apreten l'accelerador una mica, i és que t'arriben amb Koundé, Theo, Thuram, Dembélé, Griezmann, Mbappé, Kanté a les esquenes, Kanté tornant, a l'Etihad, va jugar a Rabiot, però és que la segona part entra Camavinga, que ja sabem el Camavinga com és... Tchouaméni no va ni jugar. No, però perquè crec que s'està recuperant. Sí, va estar jugant molt temps al Madrid i tal. Poc va sancionat. Bueno, Pogba ja... Poc boom. Si està 3 anys sense jugar, si l'han sancionat pel doping. Defensa central, se li va a temporada a l'Arsenal. I després tens Upamecano l'altre, que és veritat que amb el Bayern és d'alt i baixos. Però bueno, que segueix tenint Konaté. No sé, és com a... I Mike Maignan. Sí, en plan, que tens un equipàs, i les banquetes, ja no dic, si tens un equipàs, França espectacular. Té 2 plantilles top. Però bueno, 0-1, i ahir la nit va tenir Mbappé en vilo, primer deien que s'havia d'operar, després que no, que jugarà amb màscara, que juga el següent partit, i ara ja ha sortit el meme de la màscara de Tortuga Ninja, i ara ha sortit el del president de Federació, que encara és d'hora, perquè té com molt inflamat, i per saber exactament si podrà, jo crec que jugarà, forçarà, però deia que si podria tornar a jugar al Mundial. Jo crec que potser aquest cap de... Com al Mundial, l'Eurocopa. Jo crec que potser el següent partit no forcen amb ell i tal, depèn de com vagi, perquè crec que més el rival era, no sé si era Ucrània, bueno, no sé quin és l'altre, però bueno, que potser no forçant, no era Ucrània, no sé qui era, l'altre rival, que no forçarien segurament, però crec que era Turquia-Geòrgia, no, bueno, és igual, no em faci cas, que no forçarien segurament la màquina amb Mbappé potser el següent partit, perquè després ja sí que jugaria. Està clar. Sortirà amb la màscara del Macron o amb la del Sarkozy, m'entens? Vull dir, no... Bueno, què opines, ja que dius que falta Salseo?
de les declaracions d'Mbappé prèvies al partit, dient que s'ha de mobilitzar els joves perquè no guanyin els extrems, referint-se que, bueno, saps que França hi ha unes eleccions aquí i tal, llavors representa, o sigui, ara una de les màximes favorites és Le Pen, que és extrema dreta. Llavors Mbappé, que a més es porta molt bé Macron i tal, va sortir en roda de premsa prèvia al partit i va dir això, va dir que, bueno, estem en un moment important, es va mullar. Llavors han caigut molts pals, fins i tot, per exemple, a Unai Simón l'altre dia li van preguntar a la premsa i diu que ell creu que són futbolistes i per tant no s'han de ficar en temes polítics. Jo mira, que estic amb Mbappé, sincerament. Crec que al final, tot i que la política del futbol és totalment independent, ets una persona més que al final votarà. Sí, no, a mi em sembla bé que s'ha de ser atrevit i s'ha de dir, però molts pals, i fins i tot gent del Madrid, que tot i Mbappé i tal, li han triat pals a Mbappé de dir no s'hauria de mullar. Que li tirin el que vulguin. Perquè tots sabem en aquest país, Espanya, com van aquestes coses. Correcte. Però bueno. Ja està, jo tancaria Eurocopa ja, la gent s'aturarà, Ramon, tants noms, tanta merda, jo crec, ja. No sé, a mi el que em conde més a l'Eurocopa és els salseus entre aficions, tio. Ara Turquia i Geòrgia, els aficionats pagant-se no em conde que es peguin, saps? Però aquesta saps de dir, tio... Si et dic capital de Geòrgia, me la saps dir o no? Capità? Capital. De Geòrgia, és complicada, m'acaba de venir del col·le. Jo és que m'Europa me les sé totes, tio. Tbilisi, anava a dir, t'ho juro que anava a dir Tbilisi, però després he dit, és Estònia. És Tbilisi, sí, t'ho juro que anava a dir Tbilisi. Però, I, per exemple, l'última cosa a pagar-se, el fill del president serbi amb 4 guardaespatlles va anar algun dia a anar a l'Eurocopa i aficionats d'Albània, sabent que estava un restaurant, van atacar aquell restaurant i veus els seguretats aguantant el fill del president perquè no es vagi pagar, perquè clar, queda malament que el fill d'un president, per molt que Sèrbia, doncs, tampoc seria Espanya seria més escandalós que Sèrbia segurament, perquè Sèrbia ja sempre Belgrado, o sigui, partisans, són aficions calentes, vull dir, vas a jugar a Rasquetes va jugar a Partizan de Belgrado i tothom diu, tens por perquè et poden pagar i tal, no? El Templo Rojo. Exacte, o Estrella Roja, per exemple, correcte. I es veu una imatge dels 4 seguretats pillant-lo i els hi costava aguantar el tio perquè el tio volia bueno, Albània va sempre estat molt a favor de Kosovo, hi ha molta albano-kosovar jugador d'Albània, per exemple, i llavors pues, hi ha una mica la cosa aquesta de... Jo recordo quan estava a Àustria hi havia uns serbis, tio, que estaven penjats, però penjadíssims estaven, feien por, tio, no, els serbis, ojo. Bueno, no sé si vols saltar aquí d'això, vols seguir amb el teu WhatsApp, Ramon... No, perquè està mirant... No, volia... ja sé per què he agafat el mòbil. Volia saber quan creus que han acabat. Ja que estem aquí... Has acabat ja? Bueno, suposo que sí. 2-2. Últimos minutos en Dortmund, minut 92. 2-2. 2-1. De moment Turquia segueix guanyant amb el gol d'Arda Güler i el Madrid et vendrà que Arda Güler és el mejor jugador, que fitxaje i tal. El nou Mourinho Torres... Anem a parlar de lo important. Cagòmetro. Activao. Jo no vaig veure el partit, estava aturant de la costa, explica tu, 1-0. Primera part competida, primera part de playoff, primera part en qual poques ocasions, alguna per cada equip, però típica primera part i que s'esperaria també d'una segona part, que és decidits per detalls, i una segona part on l'Espanyol ja li va costar els primers 10 minuts aparèixer, Manolo fa canvis, en el qual passa, o sigui, treu a Puado per Sergi Gómez, treu un davanter per un central, i l'equip aquí se li ve baix. Se li ve baix perquè ja no competeix, perquè en comptes de parar una mica les arribades de l'Oviedo, segueix l'Oviedo encara arribant més, i llavors en una falta lateral, Joan Garcia, que ens havia salvat tota la temporada i que per mi em sembla, juntament amb Leo Roman, que és el porter de l'Oviedo, els millors porters d'aquest any de segona divisió, i que per mi no li ha xacorrer a Joan Garcia durant la temporada per aquesta cagada, perquè ens ha salvat en milions de partits i fa 2 parades abans del gol del Oviedo escandaloses, i jo que per exemple m'agraden molt les estadístiques, el canvi de Pacheco a Joan Garcia l'ha anat molt bé l'Espanyol en tema de seguretat defensiva, però és un centre lateral, bueno, centre que s'enverina, no mesura bé, es ficava la pilota dins, l'espeja, i després tampoc ningú de l'Espanyol està suficientment fort per treure aquesta pilota. I llavors arriba Alemao i es troba la pilota dins l'àrea, evidentment xuta i tal, i el Tartiere es cau. O sigui, és d'aquests gols que el Tartiere... És el cas del Tartiere? El de Carlos Tartiere. Es cau, o sigui, normal, 30.000 persones o 30 i pico mil persones a l'estadi, es cau el Tartiere... Home, que l'Oviedo és un... Hòstia, fa molt no està primera. I l'Oviedo el que ha fet molt bé és el tema aquest de venir amb la moral cap a dalt. Vas guanyar l'Eibar, que era el que era favorit, diguéssim, al playoff, perquè ve el tercer, guanyes el seu camp... 0-2. A sobre tens un dia més de descans que l'Espanyol i a més... No he rebut ni un gol encara en el playoff. I a més han fet prèvia de... Van fer molt bé la prèvia, saps? Primer l'himne d'Astúries tocat per les gaites, després surt Melendi a cantar... No és com l'himne de l'Oviedo, però és una cançó aquestes que es diu Volveremos, referint-se que està dedicada a Melendi a l'Oviedo de tornarem a primera divisió, que ara fa des del 2001, crec, 23 anys que no estan a primera divisió,
i tenen tota aquesta il·lusió. Dit això, hi haurà èpica o no a Cornellà, Ramon? Som l'Espanyol, per molt que se'ns vulgui vendre, és l'equip gran aquí, és l'equip que està a primera divisió, i una victòria, l'Espanyol necessita una victòria. Li val 1-0, un 2-1, necessita una victòria. Ja està. Sí, vull dir, després aniria a pròrroga i tal, però li val 1-0. Per tant, dit això, crec que tampoc l'Espanyol ara s'ha de venir a baix per això, és a dir, i donaré dades que a mi m'agraden. Creia que no parir un partit... Donaré dades. S'han jugat 14 finals de playoff, comptant aquesta que s'està jugant ara. Vale. En 9 d'aquestes, el resultat de l'anada ha sigut 0-0. D'aquestes 9 partits, aquestes 9 vegades, en 8 vegades, l'equip que ha acabat passant és el que ha jugat la tornada visitant. M'explico? Per tant, en aquest cas, l'Oviedo. En 4 vegades s'ha donat que l'equip local ha guanyat el partit d'anada. En 3 d'aquestes 4 vegades ha acabat remuntant l'equip local en la tornada i ha acabat pujant. Per tant, veient aquestes dades dius, hòstia, bueno, evidentment jo volia l'empat i volia la victòria d'Espanyol, o sigui, en cap moment volia perdre, però vaig treure aquestes dades i les vaig dir a una ràdio d'una mica en aquell moment que tots els espanyols estan xafats a dir, bueno, que hi ha èpica encara, dintre que cap és èpica, l'únic, com sempre aquí creus que era l'equip que el van remuntar? L'Espanyol. No, l'Espanyol no juga és el primer any Girona. Sí, a l'Osasuna li va remuntar el Girona, algun d'aquells anys encara que el Girona al playoff no podia pujar ni que el mateixi, semblava. Bueno, acabarà diumenge, s'ha de gravar un altre capítol, Ramon, ho tens clar, no? S'ha de gravar un altre, ho tens clar, no? Com no passem, jo... Adéu. Hasta aquí. I Cornellà va respondre, ha de ser l'èpica. O sigui, igual que el Tartiere, la putada, com fots una nit, o sigui, la rebetlla al partit. Bueno, a veure, si remunteu... Però és com tu, per exemple, que tens plan... Tu no tornes a Cornellà, Ramon. Tens el plan del cap de setmana. Ja. I molta gent estarà a la Costa Brava, la faràs baixar, jo no, jo ni el camp i tal, però... No, la gent anirà, burros. Però em prefereixo cagar, i per mi Cornellà respondre. Sí. I l'únic que a mi em fa por és que l'equip durant tota la temporada, en els moments clau, li han tremolat una mica les cames. No, més que tremolar les cames, se l'ha vist sobretot en atac, que li ha passat durant tot el playoff, poc resolutiu en l'últim passe, en la definició, molt fallon. Vull dir, no tinc un 1000 per marcar i de molts colors i només ha marcat un gol. L'altra cosa és, els jugadors de l'Oviedo i l'afició de l'Oviedo, els jugadors mai s'han vist segurament en aquesta situació la majoria, i l'afició de l'Oviedo fa 23 anys que no es veu en una situació així. A l'hora que et dic que l'Espanyol li poden tremolar les cames perquè és el favorit i és el que ha de pujar per 1000 refactors, gent del club a jugar a la feina, com no pugis et pots convertir en un Saragossa perquè realment econòmicament és una hòstia molt forta que rebrà l'Espanyol, etc. Bueno, i és un fracàs, és evidentment del fracàs que ja és jugar al playoff i és un fracàs, doncs imagina't això. Bueno, tu vas dir que estaríem aquí, Ramon, tu vas dir al final que tal, Riadú, tal, estàs aquí, Ramon, la vida és això al final, Bueno, mira, estàs entretingut, tio, jo ara els estem avorrits ja. Ja sabem que debutarem a Mestalla, don Hansi Flick, i que l'Espanyol debutarà Son Moix amb Arrasate, que l'han fitxat. Com va el del Barça? Has fitxat Arrasate o no? El Mallorca. El Mallorca, sí. I ara, i el que no té entrenador crec que és les Palmes, que està esperant a Carrión, que és l'entrenador de l'Oviedo, perquè es pensaven que no pujarien ni la primera eliminatòria contra l'Eibar i el podrien anunciar ràpid, jugar a la final, i si puja, pues se'ls lia, perquè imagino que Carrión voldrà seguir almenys amb l'Oviedo. I hauran estat, no, però un mes sense fer planificació esportiva amb l'entrenador, però bueno. A veure, aquí el que està clar és que a l'Oviedo és el que menys té a perdre. L'Espanyol va amb molta pressió, l'Espanyol va amb molta necessitat i l'Oviedo sap que pot ser algú gordo, però saben que en el fons el gran és l'Espanyol. I literalment va amb la moral per dalt. L'altra cosa és, igual que, perquè no va ser una emboscada, però igual que el Tartiere va ser, saps? El Tartiere és un camp de primera, vull dir, de l'Oviedo és dels camps més imponents de segona divisió, juntament segurament amb Racings, Sportings. Bueno, a veure, ells també han de venir aquí, és allò que dius han de venir, i ja està. I que et dic, que després pues, seria el cop duríssim, a més vull dir, tots els de l'Espanyol tenim la il·lusió de pujar, però... T'amarga el cap de setmana. El Levante... Què dius el cap de setmana, cabron? La setmana i... Sí, Jo crec que t'amarga la setmana, després oblides perquè és estiu, i és com l'any passat quan va baixar l'Espanyol. A mi em va baixar una setmana tocat, se m'ha oblidat, i a l'agost quan tornes no et deixa tocat perquè no estàs a primera divisió. També et dic, l'any passat vaig pensar una temporada segona. Segurament aquest any encara estaria més tocat o més... No tocat és la paraula, perquè tal, però com... Desanimat amb l'Espanyol, és com desenganat, saps? De dir, és que no em venen ganes ni de veure els partits, apàtic, és com, no em venen ganes de veure l'Espanyol. M'ha passat moltes cops aquest any, saps? Però bueno. Bueno, ja veurem, Ramon. Jo, a veure, mira, tinc aquí una mica sentiments oposats, perquè l'Oviedo també és un rival d'això, però bueno, jo vull un partit èpic, tio. A mi m'agradaria que anessin a la pròrroga, hi ha un gol del 94 a l'Espanyol,
i que s'enfonsi Cornellà. Jo t'ho firmo, això, Si prefereix un 3... Bueno, ja sé que tu no ho firmes, però preferiria això, que... Mira, em dius què guanya, l'Oviedo 3 seria el Somilla o el final posició 94? Jo el final posició 94, saps? Tu el que vols és... Joan Garcia. Tu el que vols és... Joan Garcia... 1-0, espera, 1-0 pròrroga, la pròrroga empata l'Oviedo i el 120... Joan Garcia, no sé què, cop de cap i Cornellà que llavors s'ensorri... No, marca Joan Garcia el 123... I Cornellà, o sigui, Cornellà es cau. Tu ets conscient que tu entres al camp, o no? O estigues allà celebrant, ni en broma. Jo em tiro al camp. No, o sigui, jo crec que hi hauria... Jo crec que si l'Espanyol puja, jo crec que hi haurà invasió de camp. Home. Però en el gol no hi ha invasió de camp, jo crec, no. Jo crec que la gent es controlarà. Hòstia, perquè Joan Garcia el 123 i tots els boig, Això sí... Bueno, és el dia més feliç de l'any, No ha passat molta cosa aquest any, d'aquí al desembre veurem, però sí. Però és que la cosa aquesta és... Jo per mi dic, hòstia, vale, la felicidad que vaig sentir quan l'Espanyol va anar primer a Europa segurament seria comparable una mica amb això. A més, a l'èpica també, perquè havia de perdre el Bilbao contra el Sevilla, que no jugava res, van perdre, tu guanyes a la Reial Societat, es donen els resultats i pas. Però al final, o sigui, anar a Europa és un premi. No pujar, o sigui, pujar no és un premi, pujar és on has d'estar, saps? És una obligació. Bueno, llavors jo crec que si puja l'Espanyol és, hòstia, la sensació realment serà més de, hòstia... Ho havíem de fer, ja... No, ho havíem de fer, però de celebrar-ho potser més, perquè no pujar és hecatombe. No anar a Europa aquell any, hòstia, era un pal dur perquè és bona temporada, però no és una hecatombe, diguéssim. No pujar és una hecatombe. És que tu és convertir-se en un Saragossa. És això. Mira, el Llevant ara està venint a tots els jugadors. O sigui, hi havia jugadors del filial que han fet tan bona temporada com Pepe Lu. Pepe Lu va vendre per 5 milions. Pepe Lu és un jugador, però perquè n'estaven els diners. És un jugador que el Levante a primera i amb un pressupost li treuen 15-20 milions per Pepe Lu. Pues passaria el mateix. Te'n va Braithwaite, si quedes a se'n va Braithwaite, se'n van Puados, Melamed ja ho té fet amb l'Almeria, per tant, Melamed ja marxaria, etc. I ja està. I a més amb el Xino, amb el Chen, que no vol ficar diners, i a sobre diuen que bueno, és igual. Ja veurem. I el director esportiu que no es pot veure amb els jugadors. Seccions de primera ref. Nàstic va caure. Vam veure 10 minuts del partit. Mirar, va caure contra qui era? Contra Màlaga, que va 2-1. Una mica robo, no? Diuen el gol que hi ha 2 pilotes al camp. El primer gol del Màlaga hi ha 2 pilotes al camp i tot i així s'entren al córner i marquen aquell moment. A veure, el bo és que és com l'Espanyol. El gimnàstic va quedar segon. Però hi ha penals, no? Primera ref? No, és com l'Espanyol, el mateix. I no hi ha gol doble, tampoc? No. És a dir, si el Nàstic guanya 0, puja el Nàstic. O sigui, encara que és més fàcil. I el Barça, que aquest sí que em vaig mirar el partit, em vaig estar mirant quan jugava a Anglaterra, anava 1-0, em va encantar Michail Faller. Que és el que deia que el Barça treu notícies. Diuen que està a punt amb l'Oporto per 15 milions. Miguel Faller? Pues és un jugón. I el Barça vol fer el que volia. Clàusula de recompra, de tal... Jo aquest tio me'l quedava, Jo l'he vist 15 minuts, però m'ha encantat. Joan Laporta necessita diners pels avals. Llavors ja veurem. Bueno, el Barça empata 1 i aquí és el contrari, el Córdoba és el favorit. Llavors, bueno... Final 3-1, Ha marcat al 90 i algú Akutruglu, bueno, doncs aquí el tens. Perdó. I res, llavors, bueno, doncs s'haurà de decidir a Córdoba. Per tant, jornada cap de setmana, diríem... És ja aquest cap de setmana, també? Sí, diríem Sant Joan de playoff d'equips catalans. M'agrada, ojalà el Nàstic i el Barça B pugessin, la veritat. El Barça B, si vol, pugi, sempre quan l'Espanyol estigui primera, o sigui, pugi. A mi l'any que ve, o sigui, l'any que ve un Barça B espanyol seria tan dur. És una humiliació. Anar al Johan seria tan dur, tio. No, hòstia, això sí que faria gràcia. Però seria una estacada massa heavy. I després, paral·lel, mateix no hi ha hagut res, hi ha el Twitch Stuttgart, però no va tenir comentar-lo, estan a Halle. El que sí que s'ha de comentar, campions de NBA. Els Celtics aquesta nit. Els Celtics aquesta nit. 4-1, han fet rècord ja indiscutible amb 18 anillos. I bueno, he vist el resum, el resum de 9 minuts i ho ha intentat per totes el pobre Doncic, però bueno, es deia ja abans, jo reconec, jo la NBA no la segueixo. Si segueixo com... Jo miro els resums, però vull dir, segueixo, és a dir, jo entrava a lo típic a diaris esportius i et deia Oklahoma passa de ronda, tal, i cada partit sí que et deia, vale, 0-1-1, això sí que ho segueixo i algun resum en veig, però vull dir, no et posaré a analitzar, hòstia, temporada, per que ho he llegit de Jaylen Brown, de Tatum, i aquestes coses. Però es deia que abans de la final era molt favorit dels Celtics, jo pensava, vaig dir, bueno, a veure si els Mavericks en plan una mica més de... Responen tal, perquè també, bueno, s'ha curat a la final, però després s'ha vist que clarament han sigut bastant una pisonadora als Celtics. Una pisonadora, home, han perdut tots els partits, han guanyat 4-1 les 3 fases, i alguna 4-0, crec, o sigui, no han patit ni molt menys. Un rival indiscutible. I
perdó, campió indiscutible. I ja està, Ramon, ja no hi ha més temes. No sé si tu vols dir alguna cosa, no... Ja que no sabem si serà l'últim o no, i ara ja comença una mica l'Eurocopa, et deixo ara digues, qui creus que guanyarà l'Eurocopa? Un altre cop, em fas la teva pregunta. Però l'altre dia no, tu no has contestat, vas dir, no ho sé. Literalment la terra... Alemanya. Ara sí que ho tens clar, eh? Vale, ho tinc. Vale. Bé, ja està. Sí. Sí. I la Copa Amèrica no ho vam dir? Copa Amèrica no ho vam dir. Comença aquest divendres, qui diries Copa Amèrica? Don Lionel Messi Cucitini. Argentina torna a revalidar. Em mullo. Mira que vaig dir que estic desmotivats, em torno a mullar, Ramon. I és que no veig això, el que et dic, Copa Vull Amèrica. un altre Copa de Amèrica, Messi. ja, però Copa Amèrica Mundial, Copa Amèrica... No, saps què diuen? Que si guanya la Copa Amèrica, encara també val, la pilota d'or encara també val al Mundial de 2022. Llavors li donaran, no? Perquè serà Copa Amèrica... Seria brutal. No, seria una... Messi guanya Copa Amèrica i li donen... Seria una broma, no. El triplet de Messi és el Mundial de 2022, que encara compta. La segona és que va agafar l'Inter de Miami últim quan va arribar, llavors com que va molt bé, doncs llavors ha ressuscitat aquest equip i per tant es mereix la pilota d'or i la Copa Amèrica. Sí, totalment. Bueno, bé. I res, i futbol sala també, que Jimmy Cartagena es va carregar el Barça i vist que ahir va guanyar 2-0 a Pozo. Van 2 partits de set. Heavy, no en pot ni un partit al playoff, el Jimbe, o sigui, Jimbe ja pràcticament no havia convocat, o sigui, havia escoltat Pozo Murcia, Inter Movistar, el Barça, el Palma, no, jo el Jimbe tampoc, el Jimbe no l'he escoltat en ma vida. Però bueno, o sigui, té bona plantilla. Jo que soc un home de futbol sala, Ramon, doncs ja juguen molt fins. És el que hi ha, Ramon. Volies tirar pregunta o no? Em vas dir, hosti, tinc un clip, tal, no sé què... No, era el de l'Eurocopa i Mundial, volia fer una mica de tal, però no s'ha entrat al... Tu què? No sé, pa dintre. Tens canvis de pronòstic, no? Jo què vaig dir? Jo vaig dir, per les risses, Països Baixos de Don Ronaldo Koeman. El clip. Però no sé. És que França i Anglaterra... Sí, però després poden fer el capullo, no? No sé. Costa. Anglaterra i Alemanya també, però clar, el rival no sé. Mantinc Don Ronaldo. Luis de la Cope, no? Luis de la Cope. L'important aquesta setmana és espanyol, a veure què farà, i m'agradaria que s'acabi el 30 per acabar amb aquest escalofon. No sabrem si serà l'últim de la temporada o no. Perquè el col·le aquí, el Fadimista, està aquí ja pendent de casals. Hòstia, em sap greu també aquesta època de casals. Avui pensava, hòstia, em faig gran, tio, ja. Ara l'època de venien casals, venien tal, i hòstia, jo penso i dic, hòstia, ja fa temps els casals, saps? Jo treballava aquí, tio, jo estava aquí donant la cara. Però ara ja... Bueno, per això, no? Sí, no. Bueno, eren els primers cursos de monitor. Dic que no sabem si serà l'últim episodi de la temporada. Si no ho fos, potser la setmana que podrem fer una mica de recap. I si no, jo crec que tindrem segona temporada a partir del setembre. Sí, home. No volem dir molt alt, intentarem amb alguns canvis per millorar. Més novetats, però si no, que vagi tothom molt bé l'estiu. Disfrutin, gaudeixin. Exacte. Viviu cada dia, cada minut, que és important, Ramon. I que esperem tornar-nos a veure amb l'Espanyol a primera divisió. Adéu.